En aquesta nova entrega de Tenis Català Televisió reviurem el Campionat de Catalunya Sub-11 disputat al Club Tenis Tarragona, el Sub-13 jugat al Club Natació Lleida i el Sub-15 que el va acollir al Club Tenis Figueres. Per acabar, reviurem el sopar del tenis sènior català al Club Esportiu Hispano-Francès. Comencem! El Club Tenis Tarragona va ser la seu del 6 al 12 de juliol del Campionat de Catalunya Sub-11, que va finalitzar amb les victòries de Lucía Redón i Marc Igual. En el quadre femení, la jugadora del Club Tenis Barcino, que partia com a màxima favorita, va complir amb els pronòstics imposant-se a la final a Maria Marín per 6-2 i 6-3. Hola, soc Lucía Redón i soc campiona de Catalunya de 2024. A la final ha sigut molt dura. Li dono també les felicitats a Maria Marín per la final. Sé que ha sigut molt dur, però hem seguit endavant. Li dedico el torneig als meus pares i entrenadors per tot l'esforç que han dedicat a mi en aquests dies de competició. Agraeixo al Club de Tenis Tarragona per les seves instal·lacions, totes molt boniques, i també als jutges àrbitres per la seva atenció. Per la seva banda, el tenista del Terrassa Hoquei, Marc Igual, va haver de suar de valent per superar a Manel Avellana en el Super Tiebreak, 5-7, 6-3 i 10-4. Ara el torneig ha anat molt bé. A primeres rondes va ser més fàcil, però llavors es va anar complicant. I avui la final no he començat molt bé, he començat com que no està apretant la bola i així, i després del segon set he començat a apretar la bola, he anat al súper i he guanyat el súper. I estic molt content i el meu rival el felicito perquè és una mica. En els dobles, els campions van ser la dupla formada per Pol Giner i Pol Martín en desfer-se d'Eric Bartolí i Marc Igual, també en el Super Tiebreak decisiu. Astrid Roges i Marc Villarroya van ser els campions del Campionat de Catalunya Sub-13, que es va disputar del 13 al 20 de juliol al Club Natació Lleida. A la prova femenina no hi va haver sorpreses. La primera cap de sèrie del quadre, Astrid Roges, va aixecar el trofeu de campiona després d'imposar-se a la final a Mariam Nurhan, segona favorita, per 7-6 i 6-2. Només 3 jocs havia cedit la tenista del Club Natació Lleida abans d'arribar al duel decisiu. Primer de tot, felicitar a la meva rival, la Mariam, per el gran partit que s'ha fet. En segon lloc, a l'organització, perquè sense ells no hauria estat possible. Els meus entrenadors per ajudar-me en tots els partits, als patrocinadors i a la meva família per estar cada dia darrere insistint. El primer set ha estat difícil, ja que ha estat molt ajustat, i el segon set l'he trobat millor i he pogut agafar més distància. En el quadre masculí, el campió va ser Marc Villarroya, que es va imposar a la final a Teo Casadesús per 6-4 i 6-3. En aquest cas, el màxim favorit també es va endur el títol. Primer de tot, vull felicitar el meu rival, Teo, pel gran torneig que ha fet i el partidat que hem fet. El primer set m'he sentit molt bé, però el segon ha estat una miqueta més cagat i llavors no he pogut tocar la pilota molt bé. Vull agrair als meus pares per estar apoyant-me tota la setmana i sobretot a la meva àvia, que m'ha estat trucant tota la setmana. També vull donar gràcies a l'organització pel gran torneig que han organitzat. Astrid Roges també va conquerir el dobles femení. Formant parella amb Nona de Ribot, van superar Zenaida Ruiz i Mariam Nurhan per 6-3 i 7-6. El Club Tenis Figueres va acollir del 29 de juny al 5 de juliol el Campionat de Catalunya Sub-15, amb més d'un centenar d'inscrits entre les 4 proves que es van disputar. La campiona de l'individual femení va ser la tenista del Reial Club de Polo, Maria Parés, que a la final es va imposar a Olivia Poinsot per 6-4 i 6-3. Estoy muy contenta por cómo ha ido la semana. Me he hecho un gran esfuerzo para conseguir este resultado. También me gustaría agradecer a mi rival, Olivia, que también ha hecho el mismo esfuerzo para llegar hasta esta final, y la verdad es que ha sido un partido muy duro, pero ha sido luchado y al final me lo he podido llevar yo. Agradecer también al club, a la organización y a mi club y a mi entrenador.
El campió de la prova masculina va ser Nicolau Canes, el jugador del Reial Club de Tenis Barcelona, que partia com a primer cap de sèrie, va complir amb els pronòstics imposant-se a la final a Pol Chiesa per 6-4 i 6-3. Doncs estic molt content per haver guanyat el Campionat de Catalunya Sub-15. Felicitar sobretot al finalista, el Pol Chiesa, que m'ha costat molt guanyar-lo, ja que és una gran paret i m'he hagut de treballar molt cada punt. I vaig començar molt bé la setmana, jugant bons partits, i he acabat molt content amb aquest rival. Pel que fa als dobles, Laia Pinsac i Maria Pardo van vèncer a Chloe Rius i Gina Rius per 6-3 i 6-1. En el dobles masculí, Nicolau Canes va repetir triomf formant doble amb Òscar Darder. En la final van superar a Martí Soms i Aleix Trilla per 7-5 i 6-1. El Club Esportiu Hispano-Francès va acollir el dimecres 24 de juliol el segon sopar del tenis sènior català. Durant la trobada es va realitzar un reconeixement als primers classificats i classificades del rànquing de la Copa Catalunya Sènior del 2023 a les diferents categories i províncies. A Barcelona els primers classificats han estat Maciej Christoph, Raúl Mejías, José Antonio Rodríguez, Andreu Martínez, Marta Sardà, Stefano Ballero, Antoni Fabregat i Alfonso García. A Lleida han estat Fernando Zequier i José Talavera, a Girona Roger Sánchez i Lluís Vilanova i a Tarragona Víctor Esteban.